de cop i volta vaig sentir la paraula Sherlock Holmes, llavors jo ja estava in. Oh, una història de detectius, oh, que guai, Sherlock Holmes, que guai. I és un nen, i té una veu al cap, que no és de nen. I és l'Òscar Muñoz, no? Exacte. Sí, i els primers capítols són molt violents. Com TV3 diu, sí, anem amb una sèrie on decapiten a gent amb fil de pescar, el detectiu Conan entrant a Catalunya als 2000, saps? Sí, Llavors, clar, és com que... aquesta cosa dels catalans i el true crime que ens encanta. Saps què va entrar Zero també dubte. a l'any 2000, més concretament el 2002? Què va entrar? La saga del CSI. Jo vaig començar a llegir Sherlock Holmes perquè el Shinichi llegia Sherlock Holmes, vull dir que... Evidentment, a mi el Conan en japonès se'm fa una mica insuportable, o sigui, perquè és el rotllito aquest... Puc dir una cosa abans? I tant, vinga, acaba, tanca. Detectiu Conan i One Piece... El racó del manga, un podcast de manga i cultura japonesa en català. Bueno, benvinguts a una nova tertúlia aquí del Parlem-ne del racó del manga. Avui un Parlem-ne que em fa molta il·lusió perquè a més això és un remember dels fons de quan jo feia els Parlem-nes en el meu canal de YouTube i encara no m'havien segrestat la gent del racó del manga, que me'ls estimo molt, però m'han segrestat aquí per fer els Parlem-nes i és un tema que sabeu que ens agradava molt fer-lo allà al Parlem-ne i avui portem dos convidades, una amb la que ja fèiem aquests Parlem-nes i una altra que se'ns uneix aquí per primera vegada en un tema com és el detectiu Conan i per parlar del detectiu Conan tenim a la Clara Esbarze, que és actriu de doblatge. Clara, què tal? Hola, molt bé, molt bé. Molt contenta. I també ens acompanya l'Ancin Estrat, que és el Marc Alves. Què tal, com estàs? Encantadíssim d'estar aquí i parlar de Conan. Ara em deies, escolta, això és un remember perquè fa temps que no en parlo i que a mi també m'agradava molt, em deies, just abans de començar. M'agradava i m'agrada. Bé, així m'agrada. Sí que és aquell manga que puc abandonar un temps, però després el torno a agafar i és com el primer dia. Però jo crec que això ho fem, Sí, però jo crec que això ho fem tots, perquè jo ara també fa una època que fa molt de temps que no ho miro perquè triga tant, no? En aparèixer, no? Jo crec que la Clara això també ho fa, no? En plan, ens desconnectem i de cop tornem a tenir tots la febre i en tornem a parlar de teories, no? Perquè és que al final va molt lent, això. Massa. 20 anys, ja està. No. Aquest fa 30 anys ja, el Conan. El Conan està d'aniversari fa 30 anys ja. O sigui, són, tota la vida. Vull dir, des de que soc literalment un marrec que miro. Clar, una cosa interessant del Conan que crec que és guai que en parlem és que realment és, no sé si l'únic o sí, jo crec que és l'únic que ha sobreviscut al tancament del 3XL amb èxit, no? En el sentit de es tanca el 3XL i de quan va començar un altre cop la febre de tornar, va ser el primer que vam recuperar i que vam tornar a comprar capítols, no? Que això és una fita, realment. Jo crec que és que li afavoreix molt el format procedimental que té. Perquè això ho comentava l'altre dia amb col·legues que quan seguíem els animes al club abans del 3XL, o sigui, molt abans, no? Que algú em deia, diu, és que jo mai em vaig enganxar a Bola de Drac perquè cada cop que posava a la tele s'estaven fotent hòsties i no entenia res i no sabia de què anava i per què es peguen, no ho sé, no? Clar, llavors és com... En canvi, Conan, o sigui, començant per mi, jo em vaig enganxar al capítol... no sé, el del Clar de Lluna, ja em diràs tu quin és, Adriana, però... Pues no, el Clar de Lluna... El Clar de Lluna és el 10, No, vale, el 10, però vull dir... Tampoc et vas enganxar en el 524, saps? Però vull dir, i em vaig quedar per la trama detectivesca i després vaig anar descobrint com tota la història que hi havia darrere, però vull dir que és una sèrie que en qualsevol moment t'hi pots enganxar perquè al final és una història de detectius, cada capítol és un cas, o, bueno, últimament cada cas dura 4 o 5 capítols. Efectivament. Però si no et quedes pels personatges, et quedes pel morbo de descobrir qui és l'assassí, no? I a partir d'aquí crec que ja t'enganxes a tota la resta. I crec que precisament per això és una sèrie que ha anat adquirint fans nous, no? Noves fornades de fans que s'han sumat i els vells encara ens mantenim aquí, però hi ha molta gent que és com, casos nous, doncs...
Bueno, a mi em fa molta gràcia perquè tu sempre expliques això de que et vas enganxar quan ja estava començat i que al principi no entenies absolutament res. Clar, jo no entenia res, o sigui, Explica-ho, això, és que és molt divertit aquesta anècdota. Clar, o sigui, jo vaig començar pel cas del Clar de Lluna, de cop i volta vaig sentir la paraula Sherlock Holmes, llavors jo ja estava i a sobre en aquell capítol doncs toquen el piano, i jo toco el piano des de petita, o sigui, estava por dir. És que és un capítolàs. Clar, és boníssim. I llavors, clar, jo estava, una història de detectius, que guai, Sherlock Holmes, que guai. I és un nen. I té una veu al cap, que no és de nen. I és l'Òscar Muñoz, no? Clar, això va venir després. Però sí, no és com, té esquizofrènia. Clar, jo el primer que vaig pensar va ser com, té doble personalitat. Aquest nen no està bé, clarament, hi ha alguna cosa que no està funcionant. Clar, i és com, no entenc, no sé què passa, no entenc res. Bueno, total, el cas és que em vaig enganxar i vaig trigar molts capítols a esbrinar. No va ser fins una vegada que crec que no el podia veure. O sigui, perquè jo sempre, no sé quina sèrie veia abans, creia que era Digimon, que la veia en un altre canal, no? I llavors m'esperava que acabés Digimon i canviava i posava el Conan. Llavors sempre enganxava els capítols començats. Vale. Llavors un dia, no sé per què, a l'avenç crec que pintava com que era un cas molt guai i jo aquell dia anava d'excursió o alguna cosa així, vaig dir, ho deixo gravant, perquè teníem una cosa genial que eren els VHS. Super analògic tot el que estàs explicant, canviar de canal, el VHS... Clar. Es nota l'edat, ja es va notar. Jo just havia presa a gravar amb el VHS, llavors vaig dir, no passa res, si no el puc veure, me'l deixo gravant. Llavors, clar, me'l vaig deixar gravant tots els dibuixos que feien al migdia i per primer cop vaig poder veure l'opening amb la intro i la corresponent explicació de és un nen però té el cervell d'un adult i va ser com ostres, que guai! I clar, i aquí enganxada màxima ja. Clar. Després... I la resta d'història. I tu, Marc, com comences? Vull dir, quin record tens del Conan? Primer diré que quan escolto cara al primer opening, el Munega Doki Doki, la pell de gallina. És com especial. És com el We Are de One Piece. És escoltar-lo i dir, és l'essència. És l'essència de Conan. És molt guai. Era quan encara eren rockeros, abans de passar-se al pop màxim. I quan encara eren gores. Clar, sí. Bueno, clar. Vull dir, hem de tenir en compte que els primers capítols... Sí. Que això és una cosa que també parlem-ne, perquè, o sigui, realment és una sèrie que la posen pel canal infantil de TV3, no? Pel canal juvenil infantil, perquè jo la veia al Super 3 quan encara no era ni 3XL. I els primers capítols són molt violents. Són capítols que alguna vegada ho hem parlat, hi ha personatges que foten molta por. O sigui, jo recordo molt vívidament el típic ull per la porta, un senyor en una biblioteca que fotia molt de mal rotllo. Hi havia jumpscares, hi havia molts jumpscares i molt mal rotllo. I jo penso, i això com passa el tall? O sigui, com TV3 diu, sí, anem amb una sèrie on decapiten a gent amb fil de pescar, on hi ha un senyor que es fa el gordo i es posa un cap de persona aquí. O sigui, brutal. Clar, o sigui, eren molt bizarros aquests capítols. I sin censura, sí, tot allà. No he entès mai, realment, què va passar. Jo crec que no es miraven, deien dibuixets. O sigui, que van portar sèries molt guais. Un detectiu, no? Però crec que també pecaven d'aquest rotllo de com és de dibuixos, doncs ho passem en horari infantil, no passa res. Bueno, sí que després va ser aquesta època que van començar a portar com molts animes que eren... O sigui, quan el 3XL va enfocar-se molt més com un canal juvenil, que vull dir que també està bé, perquè igual que jo amb 4 anys mirava la tele al migdia, amb 16 també ho feia, perquè abans d'anar-me'n a l'institut, llavors jo crec que per això també va tenir tant d'èxit el 3XL, perquè no hi havia gaire programació enfocada a adolescents, o sigui, que no els infantilitzés. Però sí, és bastant borrada el que tu expliques. Tots els nens de Catalunya... Bueno, crec que vaig veure un TikTok teu que deia per què Crims ho ha patat tant. Sí, és veritat. A més, aquell TikTok es va fer com viral de cop. És que estem molta gent en aquest vaixell, realment. Era un TikTok del pal. Per què ens agrada tant Crims a Catalunya? I llavors era jo com fotent una palma i posant el detectiu Conan entrant a Catalunya als 2000, saps? Llavors, clar, és com aquesta cosa dels catalans i el true crime que ens encanta. És una cosa que ens agrada moltíssim. I el Conan en té la culpa. Saps què va entrar també a l'any 2000, més concretament el 2002? Què va entrar? La saga del CSI. I clar, tot això
És que, clar, tot el retroalimentava una mica, Era una mica... Perquè veníem de la Fletcher, d'en Colombo, d'aquestes sèries policíaques, crims, investigació policial, sempre han agradat. Sí. I aquesta, el meu pare la mirava. Ja no hi és el meu pare, però al meu pare li encantava Conan. Clar, i el meu... Ell no feia gaire cas al cas, però quan en Conan feia així, s'adormia en Kogoro, deia, silenci! A tots els pares de Catalunya són iguals, el meu pare era igual! Ara explicaran! I era el Kogoro, Adriana, el Kogoro. Ja està, el Kogoro dorment. Silenci! Vinga, a escoltar-ho. És així, que fort, O sigui, al final hem tingut tots la mateixa infància, clarament, en aquest grup. Perquè el meu pare també era superfan del Kogoro, li feia molta gràcia i li agradava molt la cosa aquesta i jo pensava, papà. I el meu pare sempre es mirava els capítols, i el meu iaio també, perquè jo el veia al migdia, perquè va haver una època que el feien al migdia. Sí. I jo ho veia al migdia, apuràvem sempre molt i llavors havíem de marxar corrents al col·le perquè jo no arribava després al col·le. Perquè, clar, encara feia primària i em portava el meu iaio al col·le. I el meu iaio es quedava amb mi veient el capítol a veure, tal, intentàvem esbrinar, a veure, haurà sigut aquest, haurà sigut no sé què, i normalment l'encertàvem una mica de xiripa, perquè evidentment el cas no el resolia jo. Saps què veia sempre, per encertar-ho? El que tenia una gota de suor des de l'inici. El que estava preocupat. Papa, el de la gota de suor. I l'encertaves? Moltes vegades sí. Doncs hauré de tornar a remirar capítols, a veure si la teva teoria és certa. Escolta, vas mal, Déu-n'hi-do. Clar, a més, és una sèrie que realment ha aguantat bé en el temps, en el sentit de que s'han renovat molt al públic, no? És a dir, jo, ara, quan anem al Saló del Manga, seguim omplint xerrades amb els actors de doblatge o se segueixen omplint les sales del saló quan repeteixen una pel·li. Quan s'estrenen les pel·lícules, sobretot els últims anys, ha sigut brutal. La gent anant en massa al cinema, o sigui, el 95% de la taquilla de les pel·lícules del Conan es fan a Catalunya, que és a Catalunya i en català, és a dir, la gent quan les va veure va directament al cinema. Llavors, és un fenomen com molt guai en el sentit que ha aguantat molt bé en el temps i ja adults com nosaltres, perquè ja és el que vull dir, ja som adults, és el que hi ha adults com nosaltres que portem 30 anys sent fans d'aquest anime, però hi ha nens ara a primària que ho miren i són fans i es disfressen d'això al saló del manga, no? Vull dir que aguanta bé, no? Sembla que aguanta bé. Doncs mira, ara que dius el saló del manga, tornaré a quan m'has preguntat per com vaig començar amb Conan. Sí. Va ser amb una entrada del saló del manga que regalaven un volum d'un manga qualsevol, a mi em va tocar el primer de Conan. Era el petitó de color taronja, amb el Conan allà, típic amb la lupa, vestit de Sherlock Holmes. De fet, el té darrere, la Clara, em fa la sensació. O sigui, però no és aquest va ser la reedició. És aquesta portada, però més petit, en format així. Més volum japonès. Ostres! Aquest va ser el meu primer, i clar, després va començar la sèrie, el 3XL, i jo emocionadíssim per fi poder veure jo plasmat amb anime. Déu-n'hi-do! Sí, em rellegia 1000 vegades el volum, 1000 vegades. I això ho tinc a veure amb anime. I van sortir els VHS de Manga Films, crec, abans que el 3XL. I clar, jo veia tota la mainada vestit de Sherlock Holmes, deia, això ho tinc a veure. Una mainada que no vull tornar a veure mai més, perquè els veig i aquell capítol ja el deixo estar. Però bueno, això és una altra història. Sí, però és que a més al principi, o sigui, ho hem comentat alguna vegada, que era un anime que tenia molta personalitat pròpia. O sigui, era com molt diferent de la resta de dibuixos que feien en aquell moment, no? Com podien ser, doncs, la Sakura o els Bola de Drac. A part de que el tema ja era una altra cosa, no? O sigui, té el seu puntet de ciència-ficció, però era com molt més realista tot en el món real. L'estil de dibuix era molt diferent. La banda sonora... Era molt guai, sí. Aquest rotllo amb jazz i tal, o sigui, era molt guai. Jo guardo molt de carinyo aquestes primeres temporades. És que clar, a mi el que crec que a mi em va enganxar, a part de que jo sempre... Bueno, per mi el Conan també va ser com una mica la porta d'entrada a això, al true crime, als detectius, a llegir-me Sherlock Holmes, saps? Vull dir, jo vaig començar a llegir Sherlock Holmes perquè el Shinichi llegia Sherlock Holmes, vull dir que... Evidentment. És el meu primer... És l'únic motiu. És el meu primer influencer, Shinichi Kudo, saps? O sigui, és la persona que a mi m'ha influenciat a llegir segons quines novel·les, no? Però a part d'això, trobo que... O sigui, és una sèrie que, a més, és això, no? Se sortia una mica de la norma d'aquestes baralles que tu podies veure a One Piece o que podies veure a Bola de Drac, no? O a Inuyasha, no? Vull dir, totes aquestes... Perquè al final
moltes sèries van una mica per aquesta banda, no?, de dimonis, no sé què, no sé quantos, gent amb poders, tal. I sempre s'acaben picant. S'acaben fotent d'hòsties, que està molt bé, vull dir que jo, all-in, vull dir que a mi m'encanten. Darrere ja veieu que tinc minutets d'Inuyasha i vull dir que em flipa. Però sí que és veritat que això tenia aquesta cosa que, a part de que cada capítol era una mica autoconclusiu en el sentit de que moria algú, es resolia el cas i a seguir vivint, no? Però anaves avançant trama i crec que vull dir, és guai perquè era com una trama una mica més adulta, en el sentit de que tenies una organització dolenta i llavors les coses entre dins i gent que s'infiltrava i que semblaven bons però no ho són, però tal, que al principi feia molta gràcia, ara ja ens cansa perquè estem farts i volem que s'acabi la sèrie. 30 anys, ja estic. Vull dir, hi ha més gent infiltrada a l'organització que gent de l'organització. Això anava a dir, ha perdut tot el misticisme ja, no... Que tothom està infiltrat. Quantes organitzacions policíaques hi ha infiltrades en aquesta organització? Perquè això ja no té cap mena de sentit. Però sí que tenia com aquesta cosa que per mi era com una trama una mica més adulta, no? I que sí que em feia com estar més enganxada, això. I després les parelles i tal, que també... Sí, i feien molta... El gin i el vodka feien molta por. Molta por. Al principi. O sigui, els homes de negre eren com, ostres, o sigui, és penya dolenta de veritat, no? I tot aquest rotllo de els noms amb clau, amb bebides alcohòliques, tot era com molt adult, no? En plan de, alcohol. I la música ambiental, tot és... O sigui, jo el primer cop que vaig sortir de festa és com, vale, recuerda las bebidas del Conan. Que recuerda los nombres de los malos. Recuerda cuáles son las malas y cuáles son las buenas. A la barra. Boníssim. Sí. Bueno, i a part també crec que hi ha una cosa que per mi és, a part de, evidentment, que la història ens encanta i jo, evidentment, em llegeixo els mangas i m'encanta, però sí que en el format anime sí que crec que hi ha una cosa, i aquí, doncs, clar, la Clara és partícip d'això, que és el doblatge d'aquesta sèrie, que és un doblatge que s'ha cuidat molt i que amb la d'anys que fa que està en antena, perquè és que fa 30 anys pràcticament que la tenim en antena, perquè és doncs, més o menys des de que es va estrenar, o sigui, penseu que això ja s'ha dit moltes vegades, però està el doblatge en japonès, que és l'original, i després va el català directament. O sigui, som l'idioma amb més capítols doblats de Conan del món, que és una passada, això, realment, no? I crec que l'èxit d'aquesta sèrie rau també precisament en què s'ha cuidat molt el doblatge. I això és així, vull dir, bueno, no sé, jo és la sensació que tinc des de sempre. Sí, a més, estava molt cuidat i a més, doncs, per aquestes coincidències maques, tot el repartiment de Conan eren els mateixos actors de doblatge que estaven doblant les pel·lis top de la cartellera d'aquell moment. O sigui, tenim l'Òscar Muñoz, que en aquell moment va fer del Frodo, va fer de l'Anakin Skywalker, la Núria Trifol, que també estava a la saga Star Wars i estava a qualsevol pel·lícula que tu poguessis veure en aquell moment. O sigui, la Joel Mulatx, o sigui, no sé, eren com veus el Félix Benito, o sigui, eren com veus molt familiars i que sonaven tan bé i els donaven tant de carisma als personatges. Jo sempre ho dic, jo agraeixo molt la decisió que es va prendre, que no sé si va ser conscient o no, perquè a vegades aquestes coses surten així, però a mi el Conan en japonès se'm fa una mica insuportable, o sigui, perquè és el rotllito aquest... Jo només sento això quan veig el Conan en japonès, perquè el volen fer com molt nen i fer la gràcia de que és un nen i parla com un nen i tal, però, ostres, però cansa molt i a mi em mola molt com el va fer la Joel, perquè jo em creia que era un nen, jo quan em vaig enterar que era una noia, qui ho feia, va ser com, oh, que guai, què és això del doblatge? Anem a investigar i, bueno, i aquí estic. I aquí està, doblant la música. Després de tants anys de ser fan, que és com... Jo porto anys... Mira, escolta, jo vaig obrir Parlem-ne pensant algun dia em deixaran fer una frase. Jo l'únic que vull és que un dia em deixeu morir-me en el cos. Saps allò? Que jo pugui dir... Vull fer de la víctima, vull cridar... Vull morir, jo vull tenir... O sigui, vull formar part de la història d'aquest anime. I no se'm deixa, és veritat. Però ja tinc una formació de periodisme. Jo podria posar-te una veu per fer un... saps? I morir-te. Jo crec que sí, que ho podries fer. A mi em faria tantíssima il·lusió. O sigui, jo des d'aquí, sisplau, si algú m'està escoltant, em faria tanta il·lusió. Però perquè al final és l'anime de la meva vida i li he dedicat moltes hores en els últims anys a parlar d'aquest anime i jo contenta perquè crec que realment és un anime que s'ho val molt i que val molt la pena. I també hi ha una última cosa abans d'anar plegant, que no sé si...
us fa la sensació que potser hi ha altres animes que s'han maltractat una mica més en el sentit de que, per exemple, l'última temporada de Sakura va trigar molt en arribar i era una sèrie que aquí es veia molt i aquí hi havia molt de hype sempre amb aquesta sèrie. Jo soc també superfan de Sakura i sembla que no acabava d'arribar al clear cut i és com, però anem a veure, si ja teniu coses d'èxit, no? Com el Conan, com One Piece, ha trigat tot molt, no? És com... Hi ha certes sèries que, amb el públic de base que tenen, em fa la sensació que no sé per què, algunes les maltracten una mica més, per algun motiu, no? És que, a més, crec que hi ha hagut com un canvi molt important a nivell sociocultural i com que no s'ha estat a l'alçada. O sigui, vull dir, quan nosaltres vam començar a mirar el Conan, internet encara estava en calces. Si volies veure el Conan, doncs t'havies de gravar el capítol en VHS, si no el podies veure, no? Però avui dia tot és molt accessible, o sigui, és com, vale, no ens portes el Conan? M'és igual, em busco jo la vida i... Llavors crec que és un error això d'esperar-se massa perquè ja arriba un punt, és com qui ho ha volgut veure ja ho ha vist i qui no ja se n'ha oblidat. I llavors és això que dius tu, no, Adriana, que dona la sensació de que ha arribat però massa tard. No sé, és com Naruto. També és una cosa, no? Naruto. És com, bueno... Clar, és que és això, no? L'altre dia en una altra tertúlia ho parlàvem, o sigui, amb Naruto ha passat una cosa inaudita que és no ha funcionat tot el bé que hauria d'haver funcionat o que hagués funcionat aquest anime si s'hagués portat a temps, realment, no? Vull dir, no sé, Marc, a tu també et fa aquesta sensació? Sí, l'important és que acaba arribant, però clar, arriba molt tard. Tothom ha llegit Naruto, que també hi ha l'edició en català, així que suposo que hi ha gent que ho ha fet en castellà, en català. L'anime va ser un anime realment de fansubs, Naruto. Si parles amb qualsevol fan, no et dirà que se la va mirar tot en castellà. O sigui, ja directament a fansubs. I parlant de fansubs, tenim sort de tenir Conan, perquè crec que és la més difícil de trobar a internet per anar al dia amb l'anime. Que algú el busqui. És impossible trobar uns subtítols en castellà o alguna de Conan o el que sigui per poder anar al dia. O sigui, tenim molta sort. Els fansubs a mi ja em sembla flipant que existeixin, però clar, fansubs del Conan, o sigui, no és tan fàcil. No és fàcil, no. Sí, em costa a mi doblar-la en català. Clar, és que això t'anava a dir, és que a més el vocabulari, el vocabulari d'aquesta sèrie, és vull dir... Terminologia molt específica i clar, i com que el Shinichi és superdotat i sap tot de tots els temes, no? De cop i volta tant és expert en piano i compositors i tal, com de cop i volta és expert en trastorns alimenticis, no ho sé, com en farmacologia, té totes les carreres del món, encara que no ha acabat el batxillerat encara. Sí. Però té el cervell d'un adult. Jo no sé quin cervell té, perquè el meu, clarament, saps? Vull dir, jo sóc adulta, nen, i jo no tinc aquest cervell ni de fly, saps? Jo de petita pensava, jo seré així també de gran. No, amiga. No. Bueno, nois, doncs moltes gràcies per venir. Ha sigut un plaer. S'ha fet molt curt, perquè aquestes xerrades es fan molt curtes, però ja seguirem parlant, si és que no podem deixar de parlar del Conan. Almenys fins que no s'acabi, aquí em tindreu pico pala, presentant tot el que pugui i parlant del Conan sempre que pugui, i sempre que ho fem amb convidats com vosaltres, doncs és meravellós. Així que moltes gràcies per venir, espero que hagueu estat a gust. Puc dir una cosa abans? I tant, vinga, acaba, tanca. Detectiu Conan i One Piece seran els manga anime amb el millor final de la història. Home, Gosho Yama i Eiichiro Oda t'escoltin, T'ho dic molt en sèrio. Aquí ho dic, i sempre ho he dit, soc molt pesat amb això. Crec que seran les obres clau que tindran un final bo, perquè costa molt, els mangas, tenir un final que agradi allò... És que és normal, després de tant de temps... O queda com molt obert o el tancament no és el correcte. Jo crec que aquestes dos... Jo crec que Gosho Yama, de moment, sempre ha estat a l'altura de totes les coses que estàvem expectants de que passessin. Fins ara, les coses fortes que havien de passar a mi no m'han decepcionat, per tant, jo tinc molta fe en que aquest senyor ens doni un bon final. D'Eiichiro Oda no estic tan posada perquè encara no estic al dia en One Piece, vaig a poc, perquè hi ha molts capítols també, i jo havia de dedicar el meu temps a una sèrie llarga, no a dues, no podia assumir tantes coses. Havies d'escollir. Clar, però jo crec que sí, jo tinc molta fe en que sí. Esperem que sí. Bueno, doncs amb aquesta petició, Gosho Yama, si ens estàs escoltant, Gosho, us deixem ara mateix amb la Dora Xarxa del racó del manga.